aixafat, per tant, van demanar una de nova, bona senyora, això s'ha aixafat de fer-la servir, perquè portem gent, doncs, també moment. I res, doncs, per part de l'ANC, doncs, donar-vos la benvinguda i, doncs, també agrair moltíssim al col·lectiu Arenes, que hagi vingut avui en dia explicant, doncs, tot el que ens vol explicar, i especialment crec que és important, el títol que posava, doncs, no?, desenmascarar tot aquest organisme judicial totalment injust, i crec que avui, després d'aquesta filtració dels missatges de vamos a controlar, no, el Tribunal Supremo por la puerta de atrás, no sé quina connotació té això de controlar por la puerta de atrás, segurament que no té cap de bona ni positiva ni res, però crec que potser més a més, avui és un dia que aquest tema desenmascarat, que ells bé, ells mateixos han desenmascarat, però avui vosaltres doncs, podeu explicar encara molt més clara doncs, aquest tema de desenmascarar el nostre temps. Moltes gràcies per seguir i endavant amb la xerrada. Bé, com a Òmnium, també us agraïm moltíssim que hagueu vingut i ara els hi estava comentant, però vosaltres no trobeu que la justícia s'ha posat de moda? No trobeu que hem hagut de fer un esforç terrible per aprendre el lèxic específic que fa referència al tema dels jutjats? No trobeu que hem de parar l'orella a veure què diuen si cap aquí o cap allà, si constitucional, si no? Per tant, ens il·lustrareu moltíssim, ens ajudareu a fer tots aquests embolics probablement, perquè el títol diu el poder judicial sota sospita. És a dir, vol dir que potser el que entenem no és prou clar, no? Està sota sospita. Bé, certament la justícia doncs, ens condiciona la vida actualment. Vivim amb una injustícia permanent, cada dia hi ha una notícia que és superior a l'anterior, i aleshores, és clar, com a ciutadans, francament, no sabem prou on som. De tota manera, jo voldria agrair moltíssim que aquest país hagi estat capaç de que hagi ressorgit, doncs fixeu-vos, Juristes per la República, Associació Atenes, Drets, Coordinació, tota la coordinadora d'advocats de Catalunya. És a dir, tota aquesta gent, aquests advocats que tenim, aquests llicenciats en dret del nostre país, doncs s'han posat en marxa. I això és una gran notícia. Us ho agraïm moltíssim. La necessitat no té llei, ja ho diuen, no? Per tant, és una necessitat que heu hagut d'articular. Bé, moltíssimes gràcies per ser aquí. Pere Grau per coordinar la taula, molt agraïts. I doncs us escoltarem de manera molt atenta. Gràcies. Bé, doncs, gràcies a l'Assemblea Nacional, gràcies a Òmnium i gràcies a Juristes per la República, als qui avui represento, que no ho vaig representar. En tant que els ponents d'avui són del meu negoci, del nostre negoci, del dret. I això és el que hem vingut a fer i això és el que explicarà. Tal com s'ha dit abans, tenim des de la manipulació d'unes oposicions per la filla del qui serà el president futur del Tribunal Suprem i president del Consell General del Poder Judicial, la designació del jutge Llarena com a instructor d'aquesta part sobre el judici dels nostres polítics, el misteriós ascens de la Mela al Tribunal Suprem, sense cap mèrit per ser-ho, la revocació de sentències fermes dictades per la sala tercera del Tribunal Suprem en relació als impostos sobre les hipoteques i la immediata reacció del president del Consell General del Poder Judicial i de tot l'estament que governa el món de la judicatura en benefici d'uns interessos que potser no és el moment de qualificar i que des de l'ONU jo penso que vista la situació és molt difícil explicar que la divisió de poders existeix en aquest país. Perquè els bancs poden fer revisió de sentències fermes del Tribunal Suprem. Revisions de situacions personals de presos polítics es veuen que no són. Un nomenament d'un president del Consell General del Poder Judicial, un tal senyor Marchena, que en serà el president, quan els vocals, les persones que l'hauran de votar, encara no estan ni escollides. Això és el poder judicial, aquest és el sistema de divisió de poders que tenim al nostre país. I tal com ha dit el Gilbert,
Avui ha sortit, de fet, va ser la nit, que va sortir un WhatsApp del portaveu del Partit Popular al Senat dient que, bueno, que ja ho tenen tot fastalejat i que la sala segona de la Torre d'estar tots molt pendents ja la controlaran des de fora. Bueno, doncs amb això tenim fiscals que afinen, tenim decisions judicials que anunciades han estat per la Soraya de Santa Maria abans de que fossin escrites. Estan ja fetes les sentències? Les tenen ja escrites? Bé, ens han plantejat un relat fals, el relat de la violència. Han volgut fer creure a tothom que ser independentista és civilment. I això és molt important que ho tinguem tots molt clars. Nosaltres no hem comès mai cap tipus de violència. El que sí que hem fet i seguirem fent és el legítim dret constitucional de protestar. I hem vist aquests dies com han passat protestes molt remarcables que ningú no ha tingut la gosadia de tatxar-les com a violència. Ja no parlo dels taxistes, el pollastre que van muntar a Barcelona. Ningú va tindre la gosadia de qualificar aquells fets com a violents. Era una protesta legítima, com qualsevol aturada que fa l'altre dia, ahir ho van fer la gent de justícia, de l'administració de justícia. Aquest cap de setmana hem vist que a França han fet un acte de protesta magnífic. De protesta. Ningú no ho ha tatxat de violència. Bé, doncs aquesta és la situació en la que estem i aquesta és la que ens hem de començar a combatre entre nosaltres mateixos. No estem davant d'una situació de violència. Estem exercint no solament el dret legítim de protesta, sinó el dret a expressar-nos lliurement. Que ningú no vulgui confondre aquest dret amb l'exercici il·legítim de la violència que nosaltres som els primers a rebutjar. Això és important perquè aquest relat ens l'anirem explicant sovint. I l'haurem d'anar combatent no solament amb ells, a vegades és inútil combatre'ls amb ells, però almenys si expliquem-ho i tranquil·litzem a la nostra gent que protestar o ser independentista no és cometre cap acte de violència. Avui tenim els amics de l'associació Atenes que ens explicaran no solament què són i per què són, sinó que ens explicaran a més què fan, que és el més interessant. I a més vull destacar una característica molt especial d'ells i d'aquest col·lectiu. I és que ells, tot i que us els presentaré, els ponents que avui ens acompanyen, ells no volen, no, fixeu-vos que en els cartells de presentació d'avui no hi ha hagut nom de les persones que intervenien. Perquè l'important és la feina que fan. Ells treballen des de l'anonimat i des de l'anonimat, ben entès, poden servir a la voluntat que s'han proposat i que ara ens explicaran quin és. Avui ens acompanya la Cinta Curto, és una companya de Tortosa, i el Jordi Montaner. Ells ens explicaran quina és la funció i l'abast de les propostes que ells estan realitzant, les accions judicials que ja han emprès, l'estat en què es troben de tramitació aquestes accions judicials, a on volen anar a parar, i quan i com les acabaran. I ara, ja sense més, Cinta, vols començar, sisplau? Moltes gràcies. Gràcies. Bona nit a tothom. Ja us ho he dit, jo sempre sento, vinc de Tortosa, i bueno, us explicaré una mica com, qui som, com sorgim, una miqueta que fem, i després passaré ja a explicar-vos les accions concretes, com han anat i com s'han fet. Ja ho veig, som una associació sense ànim de lucre. Naixem a la tardor del 2017. Som Atenes, no som ni Jordi, ni la Cinta, ni Cris, ni l'altre Jordi, perquè Jordi no som fans. Sí? Sí, tan senzill. Ja ho passa. Igual que els llicis. Ara em sento jo. Sí. Va. Torno a repetir, som una associació sense ànim de lucre, naixem a la tardor del 2017 i ens constituïm legalment al març del 2018. Per què ens apleguem? Ens apleguem en vista de tot el que està passant, que no era ni una quarta part del que ha anat sortint després. I som juristes que estem compromisos en la defensa dels drets civils i polítics, de les persones i dels col·lectius d'aquest país. No, això no va només d'independència, que també, però va de justícia i va de dret.
Què fem? Lluitem contra tot això que està sortint ara a la palestra, que nosaltres potser ja una mica seguim més endarrere, i considerem que és una regressió dels drets, tant civils com de les llibertats fonamentals, com de tot el que realment se suposa que ha de garantir aquest estat que diuen de dret que tenim constituït i aquesta democràcia que se suposa que tenim en aquest país, que bueno, potser hauríem de buscar el diccionari que ho dic. Què fem a més? Pues, bueno, intentem posar en coneixement de la ciutadania totes aquestes coses que estan passant i què fem nosaltres en contra de totes aquestes coses que estan passant. Bueno, explicat tots uns quants casos de coses que han passat que realment nosaltres ja tenim denunciades i ja tenim interposades demandes, ampliacions de demandes, querelles i ja no, està tot repetit. Bueno, això sí, està tot pendent d'admissió a tràmit, ens estan una mica fastidiant en... ja estem fent recursos i recursos i recursos, però bueno, ens ho metin a tràmit ja. O sigui, ja per cursos té una idea de com funciona la història. Jordi mos explicarà ben bé les querelles que tenim posades, en tenim dos. Posades, ampliades i en idea de seguir ampliant. Sí? Sí, fem una mica de... fem una mica de... farem una mica de mig, seguim amb la nostra dinàmica d'Atenes, que és que som el que fem i que tota pedra fa paret, etcètera, etcètera, formiguetes en versió advocats. Nosaltres ens vam adonar l'any 17, quan ja teníem alguns dels nostres representants electes a la presó, que ens defensàvem, ens estàvem defensant d'un embat de l'Estat. Nosaltres vam fer l'octubre, l'enganyar i tot això, però després ha estat de reaccionar, com dèiem avui, no? Que avui continua la reacció de l'Estat en l'àmbit jurídic, citant a declarar gent, etc., amb tot de causes secretes a diversos llocs. Ha hagut de morir el senyor aquest del 13 de Barcelona, perquè hi hagi una mica de trontollat, no?, en relació a això, una causa que venia de l'època del Santi Vidal, que l'han fet servir per tot, per escoltes telefòniques, per entrar als domicilis, per tenir gent, per tot menys pel que servia, que era per si el Santi Vidal, el que havia dit, era objecte o no, l'objecte d'un delicte, que no ho era, però vaja, ja comença a dir. Bé, el cas és que vam decidir atacar directament l'Estat. Com? Enfrontant-nos amb el que ells estaven fent servir, però amb ells, no amb nosaltres. Nosaltres hem vam pensar, i creiem que està fonamentat, que el Consell General del Poder Judicial, com deia abans en Pere, bueno, primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos, ens fa molta il·lusió. Hem vingut aquí, la Cinta i jo, perquè necessitem explicar-vos-ho, no només a vosaltres, sinó en general explicar-nos. Necessitem... de fet, vaig trucar al Pere i vaig dir, hola, Pere, sóc en Jordi, no sé, ja. Dic, t'he de demanar que ens convidis a Tarragona. Dic, com? Sí, ja se'ns han passat les vergonyes i necessitem explicar-nos. Dit això, gràcies a ANC, gràcies a mi, gràcies a Lluís de la República, vaig anar al mig meu, que no és el que està parlant, que fora, aquí he de parlar, i m'ha dit, bon, vaig trucar molt bé. Bé, tornem. Amb les mateixes armes, i contra el fonament del tercer poder, que hi ha tres poders de l'Estat, bueno, tots els estats del món, i uns democràtics o no, hi ha tres poders. Ho dic perquè això que hi hagi la separació de poders, si es posa que és democràtica, la separació, però que hi hagi tres poders no és un gest democràtic, els nazis també tenien tres poders. Vull dir que compte, com dèiem abans, no? La violència que és, bueno, que ells ens van pagar, eh? O sigui, la violència són les porres, no és que estàvem sota les porres per ells. Això és important. D'aquests tres poders n'hi ha un que suposadament actua independentment de la resta dels dos poders, que són el legislatiu, per tant els parlaments, i l'executiu, per tant el govern, no? I govern per dir-li govern al govern. El nostre govern també seria un executiu, però ja sabeu que té menys competències, per no dir poques. Bé, el cas és que se suposa que el poble espanyol controla el poder judicial o fa alguna cosa amb el poder judicial. Jo sempre porto aquesta cosa que us ensenyo ara, és d'un amic meu que fa classes,
explica l'estructura de la democràcia a Espanya. Aquesta aquí sota ens hi posa a nosaltres, però ja diu que bueno, el poble espanyol és aquesta ratlleta aquí petita, d'acord? El poble espanyol en realitat només tria el Parlament espanyol. Nosaltres triem el Parlament de la nostra comunitat autònoma, però el poble espanyol, tots nosaltres, tant en quant com votem, votem unes quantes persones que estan en el legislatiu, per tant fan lleis. Fins aquí, ja aniré cap aquí, eh? Em portaré bé. Tres minuts d'explicació sobre això. I després aquest legislatiu és el que tria el govern, com de veure vam canviar l'un per l'altre, el Rajoy per el Sánchez, i en fi, ja sabem tot això. I aquest govern i el Parlament trien el Tribunal Constitucional, i aquest govern i el Parlament, no han fet el Parlament, tria el Consejo General del Poder Judicial, no patiu, també trien el Tribunal de Cuentas, també trien la Fiscalia, està a les ordres del govern, també trien tot el que fem amb la Comissió Nacional de Mercadors, etcètera. Però els ciutadans, tots aquests no els trien, no ens equivoquéssim. Nosaltres no triem els jutges, no triem els membres del Consejo, no triem el Tribunal Constitucional i no triem ningú d'aquests. D'acord? Perquè sembla que siguin els nostres representants. No, els nostres representants estan als parlaments i prou. Però és que a més, si feu l'exercici, que no el fareu, però ja us ho avanço i ja us ho faig jo de franc, el Senat, amb els senadors que hi ha per les Espanyes, ja tenen majoria absoluta. És un sistema majoritari, no cal que nosaltres hi pintem molt ràpidament. I el Congrés, ja sabeu que les majories consisteixen en que hi ha dues persones a l'estat espanyol i si controles dues persones, controles el Parlament, el Congreso i el Senado. I aquestes dues persones són el president del Partit Popular i el secretari general del Partit Socialista Obrero Espanyol. Controlant dues persones, pots aconseguir que la sala tercera emeti una sentència i l'endemà convoquin el plenari de la sala tercera del Tribunal Suprem i la revoquin, cosa que és inaudita a la història d'Espanya, que ja és greu, perquè mira que va fer coses rares, hi ha hagut més dictadures a part de Franco, i altres coses molt greus, però l'altre dia, bueno, els que hem estudiat una carrera de dret, en fi, ja ho donem per perdut tot. Ho dic perquè a vegades sembla que els que estem aquí, els que defensen els nostres companys que estan perseguits i tal, farem alguna cosa important. No, farem la nostra feina, farem la nostra pedra, posarem la nostra pedra. Però això va molt més enllà, és a dir, ni que tots votéssim A, ni que el 100% dels ciutadans de Catalunya votessin la independència, compte, hem de ser conscients de què hi ha a l'altra banda. I us explicava tot això perquè aquest Consell General del Poder Judicial ningú mai no l'havia atacat. Tota la història del Consell General del Poder Judicial, no sé si és molt, perquè tampoc m'hi veu la seva història, però en tot cas és el màxim òrgan de gestió de nomenament de jutges del Tribunal Suprem, de nomenament de les audiències, dels presidents de les audiències, etc. Aquest tribunal havia fet sempre, amb total impunitat, el que havia volgut. I això ho sabíem per l'època que hi teníem algú... Hi havia hagut més algun representant d'època de Convergència fa molts anys i es veu que era espectacular, jo m'ho he explicat, era terrorífic com es comportaven, però no, ara ja ho han escrit i això, com que ho han escrit, doncs finalment els hem pogut envestir, d'acord? També és veritat que els envestim perquè ja toca, perquè volem ser independents i hem de trinxar-ho tot, si podem, d'acord? Què hem fet, Calatelles? Explica'ns les dues querelles, sisplau. Primer hem fet una querella contra els membres del Consell General del Poder Judicial per prevaricació. Querella contra els membres del Consell General del Poder Judicial per prevaricació. En l'anomenament de diversos magistrats, tant del Tribunal Suprem com de l'Audiència Nacional, en incompliment dels informes Greco de 2014, 16, 17 i del 18 del Consell d'Europa, que s'adverteix a Espanya de la manca d'independència i politització que els nomenaments dels tribunals espanyols. Ja estaven avisats d'Europa, que ho estaven fent malament, però bé. I ens han posat sancions, que nosaltres som espanyolitos, això és un país de panderetat, i nosaltres som aquests territos i fem molt bé.
i ens limpeixi. Això us ho tradueixo al cristià, al humà, els informes Greco. Greco és el grup d'estats contra la corrupció. És un grup de l'agrupació europea, que no és la Unió Europea, sinó que són uns quants més estats d'Europa. I fan una cosa que és que fan una espècie d'auditoria de qualitat dels drets humans i aquestes coses. Bé, doncs l'any 2014 els van dir que això era un desastre monumental i que estava superpolititzada el nomenament dels jutges, ja no del Consell, no, dels jutges, dels diversos tribunals, que estava polititzada. El 2016 els diuen, ja que no ens heu fet cas amb el que us vam dir el 2014, us posem una sanció, però feu el favor d'arreglar-ho. El 2017 hi van tornar, i ara, el 2018 els han dit, escolteu, quina part del arregleu no enteneu? Llavors, el que vam fer nosaltres és agafar això i hi ha tres casos molt clars en el qual han decidit políticament, i tenen a veure amb el cas Gürtel, manipular l'accés de certes persones a certs llocs de l'Audiència Nacional i del Tribunal Suprem perquè surtin sentències favorables al PP. El divertit és que el PSOE fa aquest joc també, però bueno, això ja és com a cosa anecdòtica. Bé, el cas és que un cop fem això, nosaltres pensàvem, ens inadmetran la querella i llestos. Doncs no, la deixen dormir durant uns mesos, que dius, va, bueno, carano, no? Perquè el normal seria, bueno, nosaltres que pensem com a professionals que el que nosaltres faríem si fossin menys és inadmetre les querelles i llestos. És a dir, que el que nosaltres proposàvem com que hi havia un delicte, els jutges diguin, no, escolti, que no hi ha cap delicte i tu. Però resulta que entre ells tampoc s'estimen. D'acord? Clar, això, perquè aquests dies, el que esteu veient aquests dies és la bola de neu que s'ha generat. Per què? Perquè com que fins ara cap espanyol s'havia atrevit a fer això mai, bueno, hi ha hagut jutge que es queixava, les expulsaven, l'Empirio, la Prudencia, la Presencia, els feien fora de la judicatura, el Santiago Vidal, el mateix que va passar, un altre aspecte, però el mateix, els feien fora de la judicatura. Què passa? Que a pesar del risc que sabem, és que al capdavall que sabem que tenim, a la tardor del 2017 no teníem cap altra opció els catalans. Nosaltres havíem d'atacar l'Estat, atacar jurídicament l'Estat, havíem de combatre l'Estat. Per tant, és una cosa absolutament inconcebible a l'Estat espanyol, que és discutir la major, que es diu, no? És discutir directament el màxim òrgan de govern del poder judicial. I hem descobert que són tan absolutament impunes, es creuen amb tanta absoluta impunitat que realment cometen delictes i ho escriuen. Que això és el que hem fet, ara ho deia la Cinta, amb l'ampliació. Mireu, la filla del Marchena, a part de ser filla del Marchena, estava estudiant a l'Escola Judicial de Barcelona. D'acord? La directora és la esposa del senyor Llarena, la senyora Espinosa. Molt bé, doncs la Sofia Marchena, que és la senyora que havia aprovat les oposicions de jutge i per motius, diuen, de salut, no havia pogut fer el curs. Sabeu què passa quan no pots fer el curs? Doncs que el fas l'endemà, perquè ho diu un article de la Llei Orgànica del Poder Judicial. D'acord? Voteu. Hi ha alguns que han fet oposicions per aquí i que saben com va això. És igual, no és que sigui el millor sistema del món, però és un sistema i està tot marcat. Ho han posat a la Llei Orgànica del Poder Judicial. Bé, doncs han tingut la... bueno, barra, perquè... descriure en un acte del Consell General del Poder Judicial. Jo és que com que l'altre acte jo aquest tros van fer... jo no soc advocat en exercici, però m'ho van fer recte a mi perquè prengués alguna cosa. Soc advocat, però no en exercici. Doncs resulta... Quanta temps? Bé, jo me'n recordo més o menys. El cas és que diuen que com que la senyora Espinosa va fer un informe a la comissió permanent, que és l'encarregada de valorar, d'ordenar aquests senyors que han fet el curs, senyors i senyores que han fet el curs a l'Escola de Barcelona, i els hi proposen una destinació, o sigui, jutges i fiscals, doncs com que la senyora Espinosa va fer un informe que mai ningú
havia fet mai cap informe i que en el punt D del tal informe deia, explicava els motius pels quals ella entenia que s'havia d'admetre a la senyora Marchena com a fiscal. Que dius, aviam, perdoni, perdoni, que, quina part m'he perdut de lo que han escrit? O sigui, la senyora Marchena es presentava com a jutge, no fa el curs per motius de salut, fins aquí tots estem tranquils, però no havent-lo fet, l'anomenen fiscal, la proposen fiscal. I el Consejo General del Poder Judicial agafa això, aquest acte, transcriu aquest tros de l'acte, és que no l'has llegit moltes vegades perquè us asseguro que no estic jo. I, sí, sí, és que realment emocionant, us l'explico perquè no l'he arribat a prendre la memòria, perquè sembla que sí. Doncs, sí, diuen, com que la llei diu el contrari, nosaltres l'anomenem. I llavors tots els administrativistes del món mundial, tots els que saben de la funció pública, diuen, però si la plaça no estava creada, on són els diners, on és la plaça? No, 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 això, això és igual. Hi havia 36 places o 35 places de fiscal, creen la 36, o sigui la una, i li donen a una que no es presentava ni de fiscal. Però és que és clar, és que dius, hola, pots, no m'ho puc creure. Us ho dic de veritat, us ho dic de veritat. Però tot això és que, bueno, és clar. Bueno, sí. A mayor apuntamiento que diem els escrits és que hi havia una persona abans. A la 36 hi ha una altra persona. I serà la setmana abans del trepitxer oportuno per a aquesta persona digués que no se sentia perjudicada. Després de fer el curs, després d'estudiar dos, tres, quatre... I li donen una nota aleatòria, just la que va a darrere del 35. El 36 no entra, el que havia quedat el 36 no entra. El 35 entra perquè no se senta, per tant no hi ha ningú perjudic, us ho juro que és bestial. I además, la nota que le toca es 5,8, porque es justo, el 5,6, o sigui, que es justo por debajo de la última nota del fiscal que te dius, hòstia, no pot ser. Quan escrit? Quan escrit? Està en un acte publicat. Perquè Atenes, advocats... Sí, sí, és que... Sí. Bueno, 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 és que llavors el fiscal, per això ens hem aportat per demanar les rebajes també, però bueno. El cas és, si estic una mica histriònic, però és que ja acabo, és el primer dia que ho explico, després d'haver-ho fet. El cas és que els tios aquests ho publiquen i es queden tan amples, com si no hagués de passar mai res, i efectivament. Però és que el divertit és que quan nosaltres interposem l'ampliació de la querella, el Marchena i el Llarena, que estaven a la sala corresponent a la nostra primera querella, sí, nosaltres fem una querella perquè són un desastre i havien falsificat els mèrits i capacitats de tres persones a Madrid entre els madrilenys, no us penseu que era una querella pura contra el que fan malament. Però no en tenen prou. El Lesmes, això és del Lesmes, no, els costa pitxeus i fa això. Dius, bueno, doncs, ho ampliarem, això era al principi, això, bueno, sí, nosaltres vam presentar-ho, si no recordo malament, principi, a la primavera del 18, a l'abril del llibre, llavors l'ampliació és del juliol agost, perquè el juliol agost nosaltres ja sabíem que ens hi admetrien i vam recusar el Marchena, perdoneu que jo us ho explico tot, vam recusar el Marchena perquè era el que volia accedir a la plaça de president del Tribunal Suprem, president del Consejo General del Poder Judicial, que li han donat, com deia el Pere, abans que algú votés, perquè això se suposa que ho han de votar els pàjaros que acaben de nomenar els del Congrés. Per això us dic que això és la veritable causa de tot plegat, és la Constitució del 78, que es van inventar els militars i alguns que passaven allà. Bé, el cas és que no en tenen prou amb això, sinó que el fiscal, ja acabem amb aquesta querella, sinó que el fiscal té la gosadia de dir que havent parlat amb el número 36 no se sent perjudicat. I no pensa investigar res, sinó que inadmet indeblà la querella. Bé, total, que agafem un altre dels nostres associats fa un parell de setmanes i diem, bueno, és que no ens deixen més la ment, hem de denunciar el fiscal a anticorrupció, perquè és que això ja és el com. I sí, sí, doncs avui, si heu vist avui les notícies del dia 16 o el que sigui, veureu que el senyor Navajas, a més, n'ha fet de més grosses que aquesta, però aquesta... Aquesta serveix, i aquí és on vull anar, aquesta serveix
perquè l'escletxa que nosaltres pensàvem que obriríem en el sistema, doncs sí, realment a Madrid tenen més problemes, evidentment nosaltres ho som, però el problema d'Espanya és Espanya, no Catalunya, i a Espanya s'estan barallant, lògicament. Llavors el fiscal avui ha sortit amb una... no recordo la notícia exactament, però ja diu, bueno, ja l'havien denunciat, però mira què ha fet, que és això del... no sé quina era l'última. Però perquè veieu l'absoluta impunitat amb la qual es mou el sistema. Atenes va néixer per combatre aquesta impunitat, però no, ja, nosaltres som una organització independentista, no ens equivoquem. Però sí que és una cosa molt fàcil, d'acord? És molt senzill simplement descrivint-ho. Us ho acabo d'escriure, està en l'espai petit, però ho he fet de memòria, perquè és una història, i això, a la cúpula del poder judicial, els tres poders de l'Estat, a la cúpula del poder judicial passa això. Ara entendreu per què el Tribunal de Cuentas mai, de mai, de mai ha reclamat cap diner a cap de les persones que governaven Espanya i que suposadament van malversar alguna cosa, i en canvi unes que passaven per aquí, que han comprat uns ordinadors que estaven a les escoles, els pretenen fer pagar els ordinadors dues vegades. La Asociación Atenas formuló querella criminal contra la cosa permanente. Aquesta és la d'avui. Ah, sí, el fiscal perdió l'oportunitat d'acceder a la carrera judicial al encontrarse enferma, apareciendo ambas mujeres de esta forma como protagonistas de lo que parecía claramente que fue un soborno. És a dir, el dia 16 ja titlla de soborn l'operació. Això ja, nosaltres no hem dit això ni ho hem escrit per descomptat. Però el dia 16 ja té prou elements de judici i un periodista ja s'atreveix a escriure que entre Marchena, Llarena, Espinosa, la Sofia Marchena i el que passava per allà, algun intercanvi hi ha hagut. Clar, nosaltres ho hem dit això, i ho hem escrit. Aquesta és la querella contra el Consejo General del Poder Judicial. Però com que vam fer moltes més coses, i com que nosaltres creiem que s'ha de discutir tot i que s'ha d'accionar contra tot allò que és que vulnera drets, la Cinta ens obrirà la segona querella. A nosaltres ens demanen 12.000 euros de fiança per pensar-se si admeten la querella. He portat un número de compte per si algú vol contribuir a la comunitat d'Atenes. Sí, realment ho necessitem, però ja us ho explico que sí. A nosaltres, així com a Vox, en alguns casos, en la part dels casos, els demana una caució, una fiança per querellar-se contra tota la nostra gent i contra la gent que no són catalans. En general, quan fan aquest, tant els PNs negres com els Manos Libres, com el Vox, com els que passaven per allà, el Tribunal Suprem els demana unes caucions d'entre 1.500 i 3.000 euros. A nosaltres, la primera caució que ens van demanar, la primera fiança que ens van demanar, era de 12.000 euros. Ja hem recordat i ens van dir que ens havíem pensat, el mínim era 12.000 euros. D'acord? Sense cap fonament, evidentment. Això també és una tradició de les respostes que tenim del Tribunal Suprem, és que la seva fonamentació és perquè ells ho valen, més o menys. És a dir, no hi ha cap fonamentació jurídica. Cosa que ens fa creure que anem bé, perquè és que no ens estan donant cap argument jurídic, ni el fiscal ni la sala, que ens estiguem equivocant. Només donen visions polítiques del tema. Quan vam haver fet això, aquesta crítica, nosaltres el que fem és analitzar què és el que està... O sigui, primer que tenim un pla de treball, que no us explicaré, perquè no cal, però que anem complint. El nostre intent és fer-ho molt professionalment i molt quirúrgicament, és a dir, nosaltres no defensem persones, hi ha gent que ho fa molt bé, i des de Sala Sant Maria Barrius, que estan defensant afectats per l'octubre i pel 3 i per el que vindrà, perquè ja ho veieu que posar un llaç aviat serà delicte també per aquests nois. Però la nostra idea era desplegar
com si a nosaltres ens toqués un turó, com si estiguéssim a la batalla de l'Ebre, doncs el nostre turó és aquest, el nostre turó és un turó professional, que consisteix en, no infanteria, sinó anar enviant míssils a la banda, que toca, a dalt, al, puesto de mando, que seria. Llavors, nosaltres, el següent que vam fer és posar en qüestió les més altes instàncies dels altres dos poders. Bueno, de l'altre poder. Bueno, un, un que passava per allà i que ha esdevingut un poder executiu, també. Els membres del govern d'Espanya, clar, el senyor Rajoy, tot això per impedir que s'investigués el món honorable president Carles Puigdemont. Més que res, pel tema de les mesures cautelars que es van posar. Les mesures cautelars se'n poden posar, però potser no hasta quin punt... Se tenien que haver mirat hasta quin punt podien posar les que, podien, les que van posar, que no són les que devien. Llavors, en això, bueno, hi ha també una vulneració dels drets dels ciutadans, escollir a les llistes que s'han aprovat legalment i que ells mateixos han aprovat, segons la llei electoral. Llavors, en base a què podeu prohibir que ara investigués amb aquesta persona? Però, bueno, perquè jo ho valgo. Això no hi ha més. Aquí també hi ha recursos contra la fiança, que també va ser de 12.000 euros. S'ha posat també un altre recurs contenciós administratiu contra el nomenament de la senyora Carmen Lamela, sense cap mèrit. Com a magistrat del Tribunal Suprem, no en primera instància d'instrucció, no. Sí, com a magistrat del Tribunal Suprem. Un altre pel nomenament com a fiscal de la Sofia Marchena. I després estem, bueno, se va requerir tota la informació administrativa al Consell General del Poder Judicial i al Suprem sobre el procediment i justificació de la designació de Llanera com a magistrat instructor del procés. A veure si allà també trobem alguna cosa que ho trobem. Sí. I la defensa de la FAS. És a dir, aquesta segona part hem posat en qüestió la nostra idea de moment estem d'acord, posar en qüestió la funció legislativa o diríem de representants electes del Tribunal Constitucional. És a dir, el Tribunal Constitucional va decidir, juntament amb el, Llarena, que el president no podia ser reelegit president. D'acord? Esclar, tot això està molt bé, però el Parlament és el Parlament, encara que sigui, en fi, els parlaments autonòmics o les assemblees legislatives autonòmiques que diu la Constitució tenen el mateix, valor representatiu que la, el Parlament espanyol, en teoria. A la pràctica, el, jutge Llarena s'ha inventat una, nova norma que és que un jutge pot decidir com exerceix els seus drets polítics un, càrrec electe a una assemblea legislativa catalana, perquè a les altres no els interessa explicar. No? Bé, aquí hi ha implicats, i si ho recordeu, la, aquella nit en el qual la, el president del Parlament va proposar, o s'estava proposant, o s'estava, sí, de fet, va proposar a la mesa la possibilitat de triar l'honorable Carles Puigdemont nou president de la Generalitat, perquè hi havia els números, sortien els vots de, diputats, la, el govern espanyol, en contra de l'opinió del Consejo de Estado, que us recordo que el segon Consejo de Estado està format per tots els espanyols haguts i per haver, a poder ser molt espanyols, que són, ex-presidents i ex-ministres i ex-coses d'aquestes, doncs bé, van trucar a membres del Tribunal Constitucional, cosa que és molt, poc regular, per demanar que permetessin una mesura cautelar, que es diu, per suspendre el ple següent. Bé, nosaltres creiem que això és una... aquest fet, aquesta concertació entre el govern de l'Estat i el Tribunal Constitucional, més enllà de les seves competències de, constitucionalitat o no constitucionalitat de les lleis, en relació a, la interpretació que fa la mesa del, Parlament de Catalunya i a, la possibilitat que un càrrec electe pugui ser nomenat proposat com a president de la Generalitat,
és en clara vulneració de les pròpies lleis espanyoles i, per tant, també objecte d'una querella per prevaricació administrativa d'aquests senyors que serien, o sigui, sota quines competències específiques s'atribueixen la capacitat de fer això. També és veritat que el 21 de desembre, us recordo que es va convocar el Rajoy, el ple 155, que es van presentar les persones que van voler, ni el govern de l'Estat, ni el Tribunal Constitucional, ni ningú va impugnar les llistes, ni va impugnar els resultats electorals, ni va impugnar les actes de diputat. O sigui, quan els diputats van acceptar, no es va impugnar l'acceptació de l'acte de diputat. Per tant, què estava fent el Tribunal Constitucional, què estava fent el govern, dient que aquells que havien acceptat han anat a llistes i no sé què, bueno, això en dret és la teoria dels propis actes, és a dir, escolta, vostè què està fent? Bueno, hem demanat a la Fiscalia que ens doni les converses telefòniques d'aquells dies. El més normal és que no ens ho donin, tot i que ens ho havien de donar, però, com a mínim, que els telèfons entre la vicepresidenta i els membres del govern de l'Estat espanyol d'aquell moment i el Tribunal Constitucional, entre elles una persona que es diu Carme Roca Trias, que va ser profa meva de dret civil 1, que ara és la delicta d'ESO, doncs que aquestes persones que van concertar en menys de 24 hores això, nosaltres creiem que clarament ells sí han vulneració de la seva pròpia legalitat. Aquí, com us hem dit, també ens han interposat una fiança altíssima i ara ja tenim, crec, la primera, el fiscal ja ha demanat que s'arxivi la causa, per variar, que s'hi admeti, però no hi ha cap reacció. Sobre això, i un cop acabat aquestes dues peces que estan en marxa i una que hi haurà que no us explicarem, però bueno, aquestes, heu vist que anem fent una feina, els que ja sou, els que sou de la casa, diguéssim, de la nostra casa, professionals de l'àmbit del dret, veieu que totes aquestes peces formen part del trencaclosca jurídic típic d'una acció, via en querella, via en denúncia, que és l'altre que hem posat amb el senyor Abates a la Fiscalia Anticorrupció, és una denúncia, no és una querella, estrictament. Formen part de la nostra feina de posar una pedra a darrere l'altra. Us he explicat això del Tribunal Constitucional, que a més de 24 hores va resoldre en relació a això del molt honorable president de la Generalitat de Catalunya a l'exili, Carles Puigdemont, en fi, no el seu cognom, no me'n recordo tot el altre, sí, perquè és la meva feina saber-ho. Casa Major. Perquè el senyor Jordi Sánchez i companyia que estan a la presó, bueno, no us hem explicat una cosa. Atenes, l'any 17, una de les coses que hem fet, a part de fer aquesta feina estrictament professional de posar querelles, és visitar a tots els presos i la nostra idea és els exilats. De fet, hem visitat el president a Waterloo, hem visitat a la consellera Ponsatí, a Waterloo, i en Comín, a Serret també va parlar. Hem anat a visitar des del primer moment els consellers empresonats i els Jordis, Soto i Estremera, quan estàvem a Foy Estremera, i a les presons d'aquí. Voldria significar que la Carme Forcadell, això vol ser amics i o no amics, però bueno, jo la considero una amiga, no sé si siguem amics ítics, però ens coneixem de fa molts anys, i considero que és la que ha estat més castigada en proporció amb el que va fer o no va fer, i m'agradaria que, com que jo sé que tots vosaltres aneu aquí a Maastricht, doncs jo vaig fer el mínim, que ho sapigueu, bueno, les maniobres que es feien, després de la fixa, tot el que pugui, però vaig venir caminant de Maastricht fins a la platja, i dius, ostres, sí que és a prop això, la platja de Maastricht. Bueno, era en plena guerra del Golfo, nosaltres teníem poc ens enviar-se el Golfo, ja parlem. Cuideu a la Carme. La Carme necessita les visites, necessita el vostre escalf, necessita més. Bé, ja sé que aquí està prop de la família, però està molt sola i se li ha donat suport. Bé, ja us ho explicava tot això, perdoneu que no ho sé, passejo. Però el Jordi Sánchez, l'advocat del Jordi Sánchez, com que m'ha donat permís, nosaltres estem amb les defenses dels empresonats i dels exilats
els hi hem explicat, bueno, els he dit que els visitàvem, és que els hi vam ensenyar la querella que anàvem a interposar contra la corrupció que era el govern de policia, no és que els hi donessin permís, perquè ho anàvem a fer igual, perquè amb això vam crear una associació per poder treballar sense ingerències polítiques i sense pressions dels presos i les preses, ni sense ingerències de cap mena, és a dir, fer una feina estrictament activa. Doncs, des del 22 de novembre de 2017, el Tribunal Constitucional té sobre la taula un recurs d'empara, bueno, té 8, però vaja, els últims són d'agost del 18, però des del 22 de novembre de 2017 un recurs d'empara, i encara no ha estat, per unes coses tenen molta pressa, però des del novembre del 17, 19 d'abril del 18, 19 d'abril del 18, 8 de maig del 18, és a dir, el Sánchez, el Jordi Pena ens demana permís, perquè us expliquéssim, bueno, perquè féssim públics els recursos d'empara que hem interposat, doncs tot això, els ritmes, com podeu observar, els marquen ells. Quan els interessa, en menys de 48 hores, hi ha una trucada de la Soraya Sánchez de Santa Maria, col·lapsen el Parlament il·legalment, i almenys és la nostra opinió jurídica, i quan els interessa, fan dormir en el son dels justos i a l'espera de millor, en fi, que pari de plou i aquestes coses, recursos d'empara de representants electes del poble de Catalunya per li demanaven, escolta, encara que sigui emmanillat, voldria anar al Parlament a poder defensar el meu dret de ser president, perquè estem parlant ja no del president, sinó del Jordi Sánchez, que fins que no es va presentar diputat era un ciutadà normal i corrent. Que això també, els espanyols no ho diuen, però nosaltres no. Bé, hauríeu de fer preguntes, perquè ens enrolarem. Però jo molt. El que volia demanar és que ens féssiu les preguntes que considereu oportunes i que... Però jo tinc més coses, Tu estàs tota la nit. Sí, tu estàs tota la nit, però és que és brutal. Sí, estem acabéssim d'explicar això. És a dir, primer, que ens expliquin per què sospiten que no estan tramitant aquests recursos i perquè un cop els hagin resolt i desestimat, què penseu fer amb aquesta resolució? Tots els recursos que es puguen fer fins que s'hagin de robar i mentre no quedin diners per pagar-los. Recursos i recursos i recursos. Sí, la nostra idea, insisteixo, tot ha fet tota pedra fa paret, però nosaltres no salvarem el país, Nosaltres farem la feina que ens toca fer, cadascú té la seva, Bueno, però nosaltres farem el que hem de fer perquè hem de posar en evidència el sistema judicial espanyol, d'acord? És una feina que volia de fer, nosaltres la fem, ja està. Hi ha més gent fent altres feines, Ni som els únics, ni ho hem de ser els únics. Però quan inadmetin la querella, les dues querelles i les denúncies, i quan ho inadmetin tot, el que farem és interposar en part el Tribunal Constitucional, que ho tindrà d'unió són dels justos com els altres, i després farem el que es fa en tots aquests casos de vulneració dels drets de la mitjana judicial efectiva, que és portar-ho als tribunals europeus. Els tribunals europeus trobaran la raó d'aquí un temps, esperem que sigui breu, però la nostra idea és que això acabi formant part d'aquest cas sí, causa general vers l'estat espanyol per totes les malifetes jurídiques que han fet una darrere l'altra. És a dir, nosaltres aquestes accions vers l'activitat no justa, a vegades les paraules que de l'estat espanyol en relació als nostres presos, a nosaltres mateixos, a les causes, a la causa catalana en general, necessita que professionals del dret facin la seva feina, acumulin documents formals, documents que passin pels jutjats, documents que tornin dels jutjats en el segell d'inadmès, que és una cosa curiosa, però el dret funciona així, no cal que us expliqui, però altres sí, i generem també una prova de la manca de solidesa jurídica de l'estat espanyol, perquè nosaltres hem pogut denunciar al fiscal
que porta la que en diem querella Greco, perquè ha tingut la barra de dir que un acte de, o sigui, de dir que ell no se persegueix una acció determinada, uns fets determinats, perquè li sembla que no s'han de perseguir, que dius, perdoni, vostè ho és, o sigui, està escrit que han incomplert la llei, vostè té l'obligació de fer-ho. Per tant, ells mateixos es revolquen en aquesta impunitat total, però fora de l'estat espanyol hi ha un altre sistema jurídic. I també hi ha una cosa molt important que estem fent. Els membres del Tribunal Constitucional Espanyol, els membres del Consell General del Poder Judicial, algun membre de l'Audiència Nacional, que també està imputat en aquesta querella Greco, tenen una maleta. Porten una motxilla carregada de pes, que és una denúncia per mala praxi de la seva professió. Per tant, la Carme Roca, jo dic la Carme Roca perquè tinc un especial carinyo, la Carme Roca, però la Carme Roca no podrà ser mai membre del Tribunal Penal Internacional ni mai podrà ser membre del Tribunal Europeu de Drets Humans. Perquè el que ha fet, com a membre del Tribunal Constitucional Espanyol, no és jurídicament sostenible. D'acord? Políticament és un altre tema. Ells han de fer la seva feina, l'estat espanyol, la seva feina, i en fi, que passi el que hagi de fer. Però nosaltres, com a cirurgians del dret, com això ho explica molt bé un company, nosaltres anem a fer només allò que som capaços i que veiem en cor de fer, que no és, també venim a les manis, quan toca, però que no és fer manis, que és discutir l'estat, l'estructura judicial, discutir la major, el primer poder, el segon poder i el tercer poder. I seguirem. Jo, estava preparant una cosa per les defenses i m'ha tocat la tasca, diguéssim, molt desagradable de llegir el recurs d'empara que ha interposat només el Jordi Pina en nom del Jordi Sánchez. Bueno, el Jordi Sánchez i una en nom del Rory i el Turull. Les notes en verd que veieu, no sé si algú les veu, són meves. Bueno, tenia boli verd, però brutal. Diu, no solo facultaré el impulso de movilizaciones inmediatas que aquests senyores he passejat, sino que puede aprovecharse para propiciar que los tumultos se materialicen en respuesta a la conformación institucional que resulte de los comicios. Estan parlant de que si el Jordi Sánchez anés al Parlament, se conformaría institucional, o sea, una cosa, o como reacción a cualquier actuación política que cristalice en el modo que rechaza el ideario del encausado, Dios santo, y tal como los hechos investigados sugieren que ya aconteció. És a dir, nois, aquests senyors, a part que no saben escriure, sí que saben escriure, perquè jo ho entenc, perquè quan llegia Maranzà i quan eren joves, abans que hi haguessin ordinadors, ja escrivien així. Encara no han trobat, no són capaços, els que hem llegit totes les coses, ni els advocats, quins són els fets? Parlen de reiteració, però no de reiteració en què. Parlen de que si el Jordi Sánchez o algú dels que està a presó sortís de la presó, perquè no han d'estar a presó, perquè no comés cap delicte, no està associat encara cap fet a un delicte, podrien repartir-se els fets delictius. Ja, però quins? Doncs no ho expliquen cap vegada, en cap de les respostes, en cap dels recursos que interposa el company Jordi Pina. Jo n'he fet, doncs clar, jo havia de resseguir els vuit, clar, evidentment els companys de les defenses han fet una tasca que no us ho podeu imaginar, perquè clar, això és el resultat de tota la seva feina, etcètera, etcètera, però és que hi ha jutges que formen part de les sales que responen als recursos del Jordi Sánchez, en aquest cas, que posa el Jordi Pina, que formen part d'associacions de jutges que diuen que aquests tios haurien de quedar a la presó dels nostres, per sempre, perquè són uns, bueno, és que no us ho puc dir, ja us ho pujarem a la xarxa perquè el Jordi Pina ha dit que sí, però és que és brutal, els acusen de tot, de temeraris, de tot, jutges, llavors aquests mateixos jutges són els que t'han de respondre a tu els recursos. Mira, concretament, entre moltes altres coses, declaren la suspensió cautelar de l'exercici dels drets com a diputats als Jordi Sánchez, als Jordi Turull i als Josep Rull.
no tramiten l'incident de reposició d'aquest magistrat que us deia, el Francisco Montero de Ferrer, vicepresident de l'Associació Professional de Magistratura, perquè no cal tramitar, si total, era una, no, només insultaven els presos i deien que havien comès segur un delicte. Bueno, qualifiquen els fets com que ataquen a l'estat democràtic, però és una qualificació provisional i no diuen quins fets són, allò que van posar els cotxes. Bueno, allò que va passar el 20 de desembre, que es van emportar la vaga els dos Jordis, no diuen mai quins fets són. Mai. El saber, recordeu, i avui és un bon dia per recordar-ho, que el senyor Llarena va dir que ell se sentia afectat íntimament pel procés. Doncs un jutge directament afectat per un moviment, violació, fos per ell, o que li hagués passat a una amiga íntima, està incapacitat per jutjar-ho. Pues rei, ell diu que s'ha íntimament afectat i la sala de policia diu no, això no té cap transcendència. Ah, vale. El Comitè de Defensa dels Drets Humans ordena a l'estat espanyol que apliqui els drets humans, en el cas que estem parlant del procés, perquè resulta que hi ha un cas anomenat causa contra el procés. Ho has vist, ho has llegit. Pere, ho heu llegit tots els que heu llegit aquestes coses? Hi ha un cas a l'estat espanyol, que és el cas nostre, que és causa contra el procés. I la pregunta és, què és el procés? Exacte. Perquè nosaltres no li diem el procés. No li diem la lluita per la llibertat nacional, la independència, la contaminació, el dret de sí, no li diuen el procés. Bé, doncs aquest terme... Total, perquè diuen que no és que el que diu el Comitè de Drets Humans Europeu no té cap transcendència i que no s'ha de donar resposta perquè el sistema judicial espanyol, aquell que us hem dit del RECO, ja funciona bé. Que no cal fer res perquè el Jordi Sánchez ni en videoconferència, ni per carta, ni anant emmanillat pugui anar al Parlament a dir-li. Perquè podria ser que fes, se reiterasse, el que us he dit abans, i que causasse tumultes, no sabem amb què. Sí, ara està massa. Suposem, perquè no ho diuen. D'entrada desestimen tots els recursos sense fonament, això és un clàssic d'aquesta sala del Llarena. Diu, denegació de la suspensió de la presó provisional per possible dret de fuga i reiteració de no sé què, denegació del trasllat dirigit per possible reiteració de no sé què, denegació de la videoconferència per explicar no se sap què, perquè pugui passar no se sap què, quan fa una videoconferència al Parlament de Catalunya un polític diputat electe. Ostres, jo comprenc. El primer dia que vam estar amb el Jordi, amb l'Andreu Andreine, a Sarrià, jo vaig dir, home, no hem fet cap delicte, diu l'Andreu, no, és que tenim una estratègia processal. Diu, bueno, ben bé, és molt difícil tenir una estratègia processal perquè no responen ni als paràmetres franquistes de quan el judici al jutge antic, sabeu que hi havia alguna norma, sense respecte al tribunal pels advocats, dels que anaven a ser acusats, perquè tenien sentència per jutjar, però bueno, no es respectaven, que responien les súpliques, comentaven, donaven 3 dies, bueno, doncs aquests ni això. Ja sabeu que primer ho sap la premsa i després les defenses. I finalment, el que més m'ha indignat, i que us proposo que us ho llegiu no pel que ha dit la premsa, sinó que us llegiu els recursos d'empara, i com que nosaltres anem a visitar els presos, doncs us diré que encara és poc el que expliquen. Resulta, recordeu que el Jordi Sánchez va gravar, va trucar una amiga dins del dret de trucades, en plena campanya electoral? Vale. Doncs abans de fer aquestes trucades, el Jordi, l'advocat del Jordi Sánchez, va demanar dret a fer campanya electoral. Bueno, una cosa es veu que és coadjuntiu a l'estat espanyol. I abans que contestessin va fer aquesta trucada, perquè tu en presó provisional o en el que sigui tens dret a tot allò que no et privés expressament el jutge instructor amb una resolució específica que diu no pots anar a la val. Bueno, ho llegeixem una mica, companys, però vull dir que tot allò que no està prohibit continua sent un dret fonamental teu. Tu no t'ho perds els drets per haver matat una persona, tens els drets de la llibertat, no a parlar, no a comunicar-te, no. Ja sé que no hem de fer aquesta comparació, però us ho poso com a exageració perquè veieu la magnitud de la tragèdia.
Doncs aquesta gravació, el jutge de vigilància penitenciària, s'inventa que ho ha fet en contra d'una instrucció expressa del jutge instructor, quan el Llarena diu que pot fer tot allò que pugui fer normalment en seu penitenciària, és a dir, que pot fer les trucades que vulgui i pot intervenir en les eleccions de la manera que pugui. Però no pot sortir de la presó a fer mítings i no pot posar-se en videoconferències a fer mítings, etc, etc. Però bueno, si fa una trucada en un míting, vale? Doncs no, el jutge de vigilància penitenciària diu que això se'l sanciona, a més a més. I no, no, sí, se'l sanciona en, i està escrit, perquè clar, ja arriba un punt que els companys advocats transcriuen la interlocutòria del jutge de vigilància penitenciària, que diu, con vulneración de la instrucción del juez de instrucción. És que no hi havia cap instrucció del jutge d'instrucció. Perquè us feu la idea de la magnitud de la vergonya, els advocats ho entendreu millor, del tracte processal dels advocats defensors dels presos i preses polítiques d'aquest país. Per això, afegir una cosa, que és un sentit, que aquesta persona, aquesta amiga, doncs, la Núria Guillaume, amb ella també la van sancionar 6 mesos sense poder parlar ni anar-lo a visitar. Bueno, escolteu. Això s'està... Ja, cadascú fa la seva. Ara ja li he dit abans de Montera que us deprimiria molt a tots i més t'aliat explicar-vos tot això que és més depriment. Però com deia, no sé qui, les lluites que es perden són les que no es continuen. D'acord? Nosaltres us expliquem la realitat i la veritat perquè és la que ens farà lliures. És a dir, si nosaltres diguéssim que treballem els presos de la presó, us estigui, bueno, nosaltres per descomptat que no ho farem perquè no som els seus advocats defensors, però que perquè ens en poguéssim perdonar amb el seu penal de poder judicial passaria alguna cosa, ja. No. Heu de ser conscients de que és la suma de totes les nostres xarxes, la nostra té una xarxa, jo el Pere abans d'aquest procés la coneixia, ja m'ho he conegut més tard, aquí en aquesta sala hi ha un amic meu, però doncs, bueno, confiem d'altres coses, jo sé que aquí hi ha una xarxa, en fi, jo conec a la síndica, la secretària, que també està imputada, que va ser companya meva de facultat, bueno, és a dir, el que hem fet durant aquests anys, que és estimar-nos, conèixer, fer xarxa i treballar, i amb la nostra feina, això, Pere, vull venir a Tarragona a explicar-nos, Atenes. Això que no hem fet fins ara és el que hem de fer. Nosaltres hem fet servir per presentar aquestes querelles el famós vídeo, d'acord? Per què ho hem fet? Perquè sabíem que si ho presentava un advocat català, és que no passaria ni a la porta. D'acord? Per tant, tenim un procurador espanyol, que per cert ha estat procurador del PP, en el cas Gürtel, i un advocat espanyol, molt demòcrata i molt de drets humans, que ens porta la querella greca, a vosaltres no. I aquí hem fet un win-win. A mi t'interessava carregar contra la magistratura, però necessitem una excusa per fer-ho, i què millor que els independentistes que tenen poca estima, diguéssim, pel seu futur professional, perquè, clar, el primer que ens ha... Bueno, ja ens han passat coses, però bueno, és igual. El cas és que cadascú ha de saber quin és el risc. Nosaltres pensem que és la nostra obligació, jo abans li deia a un amic de tota la vida que el que més il·lusió em fa és haver pogut carallar-me com contra el Tribunal Constitucional espanyol, i si no, els nois, cadascú té les seves manies a la vida, doncs jo ja he fet tot el que havia fet, ja tinc fills, i tal, només faltava carallar-me contra el Tribunal Constitucional espanyol, ho he pogut fer, i amb una mica de sort, d'aquí uns anys, igual li treu un retiro al doctor honoris causa per la Universitat de Girona, l'Encarna Roca, però bueno, això ja serà el com. Però mentrestant, nosaltres hem fet, és a dir, igual que quan fem una mani, l'important és que nosaltres hi anem a la mani, no aquí, hi ha altres coses, però som nosaltres els que ens enxerxem i els que fem. Feu preguntes, sisplau. Jo primer felicitats per la feina que feu, perquè jo penso que ens representeu encara que no siguem de la mateixa votació, almenys els altres col·lectius. Dit això, heu dit ara que jo tenia unes preguntes, una,
que és que veig que dieu que treballeu en xarxa, no? Però fora de Catalunya, amb aquests que us representen, hi ha altres col·lectius com el vostre que estan treballant contra tota aquesta corrupció i que hi ha en el sistema judicial, tant el tribunal, els tres poders, vaja. Hi ha algun més? Perquè és que sembla que estiguin... Que siguin prou temeraris com no surti en públic. Hi ha una cosa que diuen catalans i catalanes que ens vam posar davant de les urnes. Vale? Molt bé. Nosaltres tenim diversos enllaços que no us explicaré i estem generant un moviment que es diu Justícia... Justícia, que ha fet confluir una sèrie de gent que això que nosaltres hem posat sobre la taula, que és que són... Bueno, és que prevariquen això, com ho hem dit amb una greu, puc dir. Nosaltres pensem que prevariquen, que compleixen el delicte de prevaricació com a mínim administrativa, però nosaltres creiem, i per això és la Greco, té conseqüències amb les sentències. Per tant, compte, estaria parlant de prevaricació judicial. Però vaja, a Espanya també estan afectats per això. Les targetes Black, el Gürtel, etc. Hi ha una manipulació de les persones que són triades per ser magistrats i per ser els ponents de determinades causes. Us recordo que la Lamela n'ha fet molta de feina per al PP. I us explico una anècdota de lo poc democràtica que és la cosa aquesta. És que és divertit. Però si no l'explico jo no ho entendrà mai perquè un advocat normal no ho faré, no ho explicaria, no ho explicaria. Mireu, per triar els tres membres següents del Tribunal Suprem, fa uns parell de mesos, em sembla que era, d'acord? Es fa de la següent manera. Es presenta qui li toca uns quants, no? El que volen, no sé què. Qui es presenta és el de menys, en aquest cas. 30 persones. Se'n trien 3. De 3 ordres diferents. Penal, contenciós i no sé què més. Sabeu com es trien? Recordeu que hi ha, bueno, no us ho he dit, però en el Consell General del Poder Judicial em sembla que són 21, oi? Sí. Vale? 21 persones. Per tant, 11. Amb 11 tries el magistrat que tu vols, la magistrada. Sí? Bueno, us fan una cosa tan democràtica com la següent. Dels 30, primer trien el primer. Espera, si és molt bèstia. Primer trien el primer. Vale? Per exemple, la sala del penal del... Una magistrada de la sala del penal, una taula meva. Se suposa que tenen els mateixos mèrits i capacitat, això és una cosa que estem discutint nosaltres, no? Però no hi ha cap informe de mèrit i capacitat en tot el procés. Cap. Que sapiguem. És més, com que coneixem, no nosaltres, sinó aquestes persones amb les quals no hem contactat a fora de Catalunya, qui és qui, hi ha gent molt més preparada, amb molts més mèrits, molta més capacitat, molt més anys, d'acord, que la de Mela. Per això avui tant posem una ampliació de la querella. Però bé, total, el cas és que el dia... trien el primer, 10 o 11 a 8 i a 2, em sembla que era. Vale. Dels 30 ja n'han triat un. Bé, trien el segon, tornen a posar 29 al bombo. I trien el segon. Us explico la segona i la tercera votació. 10, o sigui, 11 a 8 a 3. Següent votació, en treuen un altre i els 27 que queden trien el següent. Jo, que sóc ex-sindicalista universitari des del temps del Catalunya, o sigui, ja fa 30 anys, penso, quina part de la democràcia s'han perdut aquesta gent? O sigui, en comptes de dir triarem dos i un, o que dels tres que es presenten, els 21 poden votar-ne dos, i així, un serà dels altres, sabeu, manteneu el que us estic dient? Sistema proporcional, com a mi, no sé, alguna cosa. No. Jo sóc majoria i voto cada vegada el candidat nou que jo vull. Bueno, m'he trobat al·lucinant. Però us ho doneu, us he explicat. Bueno, com pot ser que l'any 2018 el Jordi Montanyà, perdona, el col·lectiu Atenes, us ho estigui explicant? Quan això ho hauria de saber tothom, això no és ni democràtic, ni proporcional, ni res. Però és que a més,
pena és, el més greu és que entre ells se suposa que hi ha un ordre de col·lació que deia el Pere abans, no? Quan heu entrat, mèrit i capacitat. És que no existeix, això és mentida. Llavors quan us diuen, no, que els jueces se trien entre els jueces. Bueno, jo us diré una cosa que no, no he parlat gaire al col·lectiu Atenes, però, de veritat, el sistema americà ens aniria molt millor, eh? Que els ciutadans votin els jutges. Ja sé que això és una cosa molt escabrosa en aquest sistema judicial, eh? Però com que jo no soc advocat en exercici, no faria que m'inhabilitin. Hola, enteneu? Enteneu què està passant? Que el poder judicial campa lliure i a més sense control. I torno al principi. Controlant a dues persones, es controla tot. No el poder, no, no, tot. El poder executiu, el legislatiu, el judicial, la Comissió Nacional del Mercat de Valores i tot el que passi per davant. Per tant, nosaltres, la Pere, la Cinta, jo, Atenes, coordinador d'Advocacia Catalana, Advocats pels Drets Humans d'arreu, tots farem la nostra feina. Però ja està. Si enteneu que això, molt més enllà, és una feina de tots. Perquè això, el que fabriquem després no pot ser així de cap de les maneres. Eh? No, no. O sigui, heu de ser conscients de que si estan tan rabiosos amb nosaltres, ara, perquè l'1 d'octubre vam tombar el sistema. O us penseu que, ho dèiem, no? que Crida ha de declarar un que passava per allà perquè no ha fet res? No, no. Crida ha de declarar perquè ha fet alguna cosa molt greu. Aquest és el tema. O sigui, heu de ser conscients de que hem posat el sistema liquidat. O sigui, el sistema del 78 està liquidat. Ara, compte. O sigui, l'hem liquidat. L'hem liquidat. No, no, no nosaltres, eh? Nosaltres només hem evidenciat que, ostres, s'ha escarbat. Però realment, l'1 d'octubre ens ho vam ventilar tot, som molt més forts que ens pensem, costa. Els que ens dediquem a aquestes coses que se suposa que tenen, haurien de tenir un cert ordre, una certa racionalitat, doncs ens costa entendre prou. No, ens costa, és que clar, és que la Cinta i la treballen cada dia amb aquest sistema. Vull dir, costa de pensar que així com, entre cometes, el dia a dia més o menys funciona bé, o, bueno, tota la cúpula, és a dir, les presidències de les audiències, les sales, clar, tot això està tan manipulat. I ja no parlem del Tribunal Suprem i de l'Audiència Nacional. I per qui? I com? El que dèiem abans, no? El Cosido ha tingut la barra de fer un WhatsApp de no sé quantes... Bueno, no és dificilíssim, eh? Ja ho ha hagut de dictar algú, perquè estic segur que ell no ho ha fet amb els dits. Segur. Ja, però ho enteneu que dir que ja tenim controlada per detrás la sala segunda, és la sala segunda de lo penal, eh? És la nostra. La segona, la clar, això vol dir que estan a punt de caure, perquè nois i noies, quants, o sigui, fa 40 anys, eh? Ja sé que teníem 40 anys de franquisme, que jo encara no em vaig com dir que ja... Però ja fa 40 anys el 78. Bueno. que els hagi caigut la cara de vergonya, és que són seus.
són seus. I aquest és una mica el que posen ells de manifest. O sigui, estem immersos dins una gran oligarquia que només la mouen ells. O sigui, tothom ens pensava que la manipulació i que la manca d'independència dels diferents poders era perquè el govern, el poder executiu, manava i feia anar amb els seus fils als diferents poders. Que ho feia amb el legislatiu és obvi, perquè és una mica aquells dos. I tothom ens pensava que, bueno, truca la Soraya a la magistrada d'Orn i li diu, has de posar aquesta sentència. Però es comença a destapar arrel d'això que estaven explicant ells, que és al revés. Que els que manen i els que els diuen com han de governar són els que estan al poder judicial. Que no l'han deixat mai. És a dir, no estem en 40 anys de democràcia, estem 80 de dictadura. T'explico? I per tant, avui el que està passant és les conseqüències de tot això. Per tant, no ens ha de sorprendre que els mitjans de comunicació ni se'n fan resó, ni li donen pàbul a totes aquestes històries, perquè són els primers en encobrir-ho. Perquè viuen d'això. Viuen d'això. Bueno, abans que res, gràcies per la valentia i felicitats per la feina. I bueno, esteu parlant de que l'objectiu final és sumar feina per anar a Europa. Però també esteu dient que amb aquest tema del Greco, des del 2013, sí, estan sancionant i aquí no passa res. Quina és la força, tècnicament, vull dir, després pot ser que truqui la Merkel i ho arregli tot, no ho sé, però vull dir, tècnicament, quina és la força d'Europa, de l'estat espanyol? Si ells un any rere l'altre no compleixen i està molt bé, fer la formigueta, però a mi em desanima molt això, o sigui, esclar, quina és la força final en aquest cas? A mi m'agrada una cançó amb Mishima que diu que perquè hi hagi l'art de Sant Martí ha de ploure, ja surti el sol. És a dir, perquè hi hagi vida hi ha d'haver mort. Perquè hi hagi una resposta europea, nosaltres hem de fer com si fóssim un estat. Com que hi ha coses que no podem fer com un estat perquè no deixem de ser una comunitat autònoma des del punt de vista administratiu, altres persones hem de fer el que hem de fer. I moure tota la maquinària, és a dir, suposo que no us penseu que el bon honorable president Carles Puigdemont que us ha alliberat a Alemanya és gratuït. Hi han passat moltes coses molt importants que no tenen armatenes, Bueno, les hem enviat traduccions a l'anglès, al francès i a l'alemany, però no tenen armatenes. Però la xarxa que es va crear a Catalunya internacional explicant, simplement, això és el que jo us dic. És a dir, insisteixo, nosaltres posarem la màquina i perquè les coses arribin fins on han d'arribar. Però no critico la vostra feina. No, és que Europa no, tampoc farà res. Clar, o sigui, si no té l'obligació de fer-ho, igual que Espanya tampoc farà res si no té l'obligació de fer-ho. Quan tindrà l'obligació de fer-ho? No sé, jo faig la meva part. La Cinta també i el Pere també. De moment han d'arribar, quan arribarem de bé. Potser no podem saber cap dels que estem aquí. No, perquè tampoc podem saber com evolucionarà el tema polític a Europa. I les resolucions que poden arribar a prendre una vegada arribi això. I ja se'ls ha dit que sí, que estan vulnerant els drets fonamentals, que els presos són polítics i els compten un munt de coses. No en fan cas, potser al final els diran, senyores, si van a salir d'Europa, si no creeu i el que firmeu no ho seguiu, doncs la porta està allà. Si no, què feu aquí? Altres pressions? Per això, porta-hi. Que no les normes, no seguiu les normes, porta-hi. Llavors ja veurem què passarà. Seria el màxim que podria passar. Si més no, perquè tinguin arguments per no fer com fins ara de posar-se incondicionalment al costat de l'estat. O sigui, que ells mateixos tinguin raons i tinguin arguments per qüestionar aquell principi de legalitat que sempre se'ls ha anat complint a boca. I ara ho dic, el principi de legalitat, d'acord, el principi de legalitat, la llei. Qui fa? La llei no la fan ells, la fan els nostres representants. I això a Europa ho tenen molt clar.
evidenciar que això a Espanya no passa. I quan els vulguin, i quan els vulguin, però tu preguntaves, bueno, per això, per arribar a on i què fer? És a dir, on acabin ells, hauran d'haver començat altres, que han començat a marxar. Però quan aquests altres arribin a un lloc, aquests han d'haver fet la seva feina perquè ho trobin a normal. Bàsicament. No, vull dir que està molt bé i que no, no ho critico, eh? A vegades costa una mica de veure la pròpia més. Que estigui interessat en agafar aquest llavor que heu plantat no. I ficar més foc allà dins? O realment ho tenen tan ocupat que no hi ha ningú que ja... que pugui fer servir això? Si nosaltres, si nosaltres hem fet això és perquè tenim informació a primera mà. Sí, però això vau engegar... Jo vaig llegir les dues querelles, l'ampliació, la primera i la segona. Bueno, que... La primera querella neix del bé. No, és que nosaltres hem fet el que cap espanyol s'havia atrevit a fer. Per què? Insisteixo en aquest tema. O sigui, si el moviment independentista no existeix, Espanya no existeix. Perquè enfrontar-se amb el Consejo General del Poder Judicial és l'ostracisme professional de qui sigui que s'hi enfronti. Aleshores, el tema és que nosaltres només hem fet la feina que havien d'haver fet els espanyols a casa seva l'any 79. Ja no dic el 78, però almenys l'any 79, que ja no hi havia les pistoles de la nuca de ningú. Bueno, nosaltres ho hem fet ara per una necessitat de supervivència com a col·lectiu, com a comunitat. I això no és l'únic que farem. Això són... Fixeu-vos que hem posat unes querelles i hem posat uns recursos contenciosos administratius en relació a aquestes querelles. I dieu, què fan uns tios querellats, dret penal, posant contenciosos administratius? Nosaltres els estem intentant transmetre ells estatals, que la nostra idea és que la motxilla no se la treguin mai més. És a dir, si es pensen que podran imputar i condemnar a polítics per haver fet el 9N i que nosaltres no ens queixarem i que amb ells no els hi passarà res, van molt equivocats. Si es pensen que poden pagar-nos i que no passarà res, van molt equivocats, perquè hi ha gent, hi ha companys que estan imputant a policies. I el Consejo i el Tribunal Constitucional i el Gobierno de Rajoy i com continua així el Gobierno del Sánchez estan fent coses contràries als drets humans i als drets fonamentals d'uns personatges que es diuen catalans i catalanes que poden decidir i que tenen dret a fer-ho. És a dir, el problema no és si ells es mataran entre ells, no és el seu problema. El que sí que està clar és que nosaltres hem fet l'alçament. Hem obert l'escletxa, l'esborant, i que facin el que hagin de fer. Nosaltres sí que sabem que presentem una querella perquè la creiem fonamentada, i t'asseguro que deu ser la 100 versió, la que es veu publicada és la versió 100 del que vam fer, que anàvem a presentar una que les defenses es van dir que no la presentéssim en relació a l'euroordre. Si el que vam fer amb l'euroordre és d'una il·legalitat salvatge. Els que saben alguna mica de dret ja saben que això de presentar un error de retirar-la, bueno, és que, vamos, més il·legal impossible. Però és que, a més, no hem entrat a fons aquí, però els nostres parlamentaris havien de ser jutjats, si posem que haguessin de ser jutjats, per al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I, o sigui, comença el judici, l'Audiència Nacional, arrossegant una causa del jutjat 13, però no escolti, però en quin planeta vivim? O sigui, ara estem discutint
la presó provisional, perquè ja és un delicte de lesa humanitat pels nostres pobres presos. Però d'entrada van trinxar tot el processal penal d'entrada. No sé, bueno, jo no sóc advocat en exercici, però tampoc cal ser un geni per saber que el que van fer no compleix cap, es diu, fur, no?, de cadascun d'ells. És a dir, el fur, el lloc on havia de ser jutjats, era que ja no Catalunya, perquè eren advocats, sinó el Tribunal Superior de Justícia, o l'Agència Nacional. Però si acaben de... Bueno, la Tamara i l'Adrià no van cometre un acte de terrorisme. Vosaltres no adoneu de que no s'aguanta per enlloc tot això. Llavors, vosaltres... No, m'estic arrollant molt, però no és que tinguem... O sigui, el que nosaltres fem és el mínim que hauria de fer un ciutadà espanyol en relació a la seva justícia. Nosaltres també ho fem per altres motius, no només perquè... Però també perquè... No servirà de res, ja està servint. Perquè si això, ara ens ensenyava la Cinta, m'ensenyava la notícia d'avui, el dia 16, del senyor Navajas aquest, que ja està acusat per los de Atenas, però es veu que ha fet una altra malifeta molt més grossa que aquesta, no em facis dir quina, perquè no me'n recordo, però ja ho llegireu. No sé qui era. Era una animalada, amb un cas dels seus, entre ells. Quan dic que entre ells es maten, no vull dir això, vull dir que a l'oligarquia també hi ha algú que vol manar més que l'altre. Sí, qui sigui, no dic ni que siguin de dretes, ni d'esquerres, ni del centre, ni res, sinó que entre ells també volen manar ells i no l'altre. Això és una lluita pel poder. I una de les coses que nosaltres proposem a la ciutadania és que lluitem pel poder. Ho fem a la nostra manera, però lluitem pel poder. Discutim la legitimitat del poder judicial espanyol. El poder judicial espanyol no és legítim. Ja no legítim en relació a Catalunya, que no ho és per temes territorials, sinó que no és legítim en si. Està profundament corrupte, i això és la sentència que insisteix tant el Pérez, que en el que vam fer amb una sentència ferma, és que esclar, és que si es despertessin tots els tractadistes de dret, vamos, és inconcebible, ja ho sabeu. És a dir, jo sé que fos un rotllo, però és la... absoluta estupefacció davant que no queda res. Llavors, es mataran, es discutiran entre ells? Segur. Nosaltres hem obert unes barans? Segur. Això ens interessa? Sí. Perquè ho portarem fins al final, ho portarem a Europa i ho guanyarem. Però això passarà d'aquí un temps, perquè com ja us he dit, el Tribunal Constitucional ho aturarà tot mentre pugui. Que no podrà ser. Però serà sota la seva responsabilitat personal i professional. I això és el que els estem dient. Tu ho faràs, el que vulguis fer. Però no podràs sortir. Sí, tot això està molt bé. Però saben quién no podrà viajar? No los catalanes que tenemos que ser ciudadanos de los, sinó ells no podran viatjar. Perquè no podran anar a exercir el dret enlloc més que en el seu corral de Madrid. Perquè és que és al·lucinant el que han fet. Perdoneu. Jo tenia, més o menys, sí, una mica la vostra actuació és per deixar palès quines són les irregularitats de tot el tema processal espanyol, i tot això és per recaure alguna vegada, trobar alguna finestra dintre de la justícia internacional, ja sigui per la via de Luxemburgo o per la via d'Estrasburgo. Més o menys, si sabem que la instrucció d'aquestes querelles serà lent, farragós i que acabarà amb un arxiu, i que després el Tribunal Constitucional, de forma això tan singular, l'admetrà a tràmit i el deixarà morir allà, en el pitjor dels casos, quan creieu que podríem estar presentant recurs a Europa? O posa'm el millor, és igual, no, el pitjor no me'l donis. Sí, més o menys, quan feu una mica d'anàlisi, de test, de... Nosaltres no, ja hem donat per descomptar que farem tard per solucionar coses ara. Però insisteixo. No, és inevitable fer-ho, però més o menys heu fet un test de... no menys de 4, no... No, és molt fàcil. La hipòtesi que ho inadmetin demà, que podria passar, qualsevol de les dues querelles, de totes, que ens donarem en part constitucional, però ho tindrà més o menys un any. Si ho hem treballat bé i està ben preparat i tot plegat, calculem que s'admet de seguida, dos anys, i llavors la resolució ja pot trigar entre dos i tres anys. Bé, el món és així. El món és de la gent que posa pedra sobre pedra i va fent.
Nosaltres, si no ho haguéssim fet, si no ho fem nosaltres, això, ho hauria fet el votant d'hora, però fent com nosaltres, perquè per enfrontar-se, no és per parlar, però hi ha d'haver una necessitat, és a dir, nosaltres, com a professionals del dret, imagineu-vos que estiguéssim a França. Quin motiu tindria un professional del dret per liar-se a la manta i enfrontar-se amb el Consell General del Poder Judicial francès? En principi preveieu que arribareu vosaltres abans a Europa que no pas la sentència que pugui resultar del procediment contra els polítics? Nosaltres estem aplicant també la teoria de la gent de la marca d'ells. Per tant, nosaltres estem aplicant la teoria de que si ells es volen marcar la gent, nosaltres fem un recurs administratiu, etc. És a dir, és el mateix que fem al carrer. És una lluita de poder absurd. Nosaltres no farem servir cap acció violenta, però el poder al carrer el tenim nosaltres. Nosaltres no farem servir cap acció violenta, però l'agenda, en el nostre cas, hi ha altres agendes jurídiques, l'agenda jurídica en relació a les nostres querelles les marquem nosaltres, a mesura que podem. Quan ens han... Nosaltres ja sabíem que ens interposarien una fiança que ells suposaven que no podríem pagar. Però ja les hem consignades. El que ells van preveure per la primera ronda és que podeu fer una fiança i ja no se'n parla més. Ja ho teníem previst, perquè no teníem previst a la segona ronda. Ho vam solucionar la ciutadania, perquè ens vam sol·licitar que ens ajudéssiu i pum, en 3 dies ho vam solucionar. Bé, 48 hores. És a dir, el temps, aquests 3 anys, 2 anys, 1 any, 1 any, 2 anys, 3 anys, a nosaltres ens sembla poc o molt, però per una persona que està a presó, això és una eternitat. Per nosaltres com a ciutadans, és un mandat electoral. És que, esclar, els ritmes jurisdiccionals són uns altres, fins i tot els bons. Llavors, encara que la pregunta té sentit i és lògic, nosaltres no hem previst basar-nos en el temps, sinó basar-nos en els fets. I això nosaltres no hem acabat. Per no dir que estem a la meitat del camí del que pensem fer. Jo no us puc dir una cosa. Sí, una altra pregunta. Amb el canvi dels membres del Consell General del Poder Judicial d'aquests dies, que entraran en vigència, si no recordo mal, o si no malament, a principi de la setmana, preveieu algun canvi del concepte que tenen tota aquesta gent del Suprem? Ho dic perquè, diguéssim, això que els hagin anomenat El Pere no és d'Atenes, però respondrà ell. No, ho dic bàsicament perquè els membres aquests que són els que tenen que elegir el seu president i ja els hi posen pel davant i que ja està elegit, m'imagino que una mica de dignitat aquesta gent deuen tenir. Pot passar que es rebotin i diguin doncs no. Però això faran un president amb la gent. No canviarà res. No, però per exemple els vitorinos aquells diuen que ja tenen presentar una querella de seguida que sàpiguen que s'ha matat. Mireu, l'Associació de Jueces per a la Democràcia va presentar un recurs contra el nomenament de la Montal Llarena com a magistrat del Tribunal Suprem. D'acord? Va ser... No, inatmesa, no. Es va fallar en contra seva i no van interposar recurs al Tribunal Constitucional. Fin de la cita espanyola. És a dir, el de la Constitució del 78 dona pel que dona, us ho dic de veritat. Jo, en fi, ja ho veieu, jo porto molt bé i tot, però les coses són el que són. I el que no hem de fer, jo opino, que no ens hem d'enganyar. Ho ha explicat molt bé, Pere. En realitat no és el govern el que controla. Jo us he dit que controlant dues persones controles el món. Bueno, és igual, encara que es controlen els uns dels altres, continuen sent 2, 10, és igual. Aquest és l'escenari, aquest és el que l'1 d'octubre va detonar, i nosaltres, els oficials també, cadascú, No, jo senzillament volia dir que
quan nosaltres ens estàvem movent pel dia 1 d'octubre i tot el que ha ocasionat i tot, sempre dèiem, on són els intel·lectuals espanyols? On són l'esquerra espanyola? Que ens parli, que ens digui, que, no? Tots aquests, direm noms, Anis Valens, Víctor Manuels, tota aquesta gent, no? Sempre ho dèiem, això. Sempre ho parlàvem, no? Bé, doncs ara, amb un cas flagrant, jo no soc de l'ofici, però aquest cas flagrant de les hipoteques, és a dir, no cal saber gaire, per veure que emeten un judici i el canvien. Jo no puc entendre com és que la resta de l'Estat, advocats com vosaltres, molts de la professió, o judicatures, o grups, o tot això, no s'està al voltant d'una cosa que dieu, que és l'única que ha passat. Llavors, clar, jo em pregunto, o sigui, dic, carai, doncs tothom està igual. O sigui, ho deuen tapar tots. Perquè, clar, jo no he sentit els mitjans. Potser això ni el que diu ell, és que els mitjans ens el manipulen. Que es diu el que hi són, eh? Perquè pobra gent, igual són allà i treballen molt. I no els veiem. Però és que no ens arriben ni per xarxes ni per res. Hi ha el grup aquest que us deia del diari Portuguès i el diari de Sèries, però el diari de Sèries, que així està movent. I dimecres, Atenes està convidada a Madrid, una cosa que es diu a la nord, diu alguna cosa així. Per parlar amb advocats de Madrid i dels voltants per parlar del tema. Ens han convidat a nosaltres, que passàvem per allà. És molt extraordinari, per no dir extra circuits ordinaris, també hi ha gent, hi ha moltíssima gent més del que ens pensem, però, insisteixo, és la condemna a l'ostracisme. I això... Nosaltres ja no ens ve d'aquí, perquè si ens han pagat per defensar unes urnes ja no ens ve d'aquí. Però clar, a Espanya, que no poder treballar és molt dur, eh? Aquí perquè molts ho hem assumit i tenim companys que estan imputats per haver sigut membres de la sindicatura electoral i tenim companys que estan imputats per ser, com que dèiem abans, no? Doncs per ser el director d'una escola per donar no sé on, que l'han cridat a declarar. I diu, escolta, jo si no tenia ni l'escola, que a mi m'explica. Doncs... Clar, això nosaltres hi estem acostumats, perquè som un poble ocupat i ja no ens ve d'aquí. Per què no la Guàrdia Civil? Jo recordo la Guàrdia Civil quan hi havia, que eren bastant allonsis, no? Bé, ells no hi estan acostumats. Es pensaven que això era una democràcia. Doncs, nois, estem al règim del 78, no? Que diu la CUP, que ho diu molt bé. I nosaltres també ho comencem a dir tots, no? El règim del 78 és una altra cosa. Sembla una democràcia, però és una altra cosa. I el que és important és saber-ho, dir-ho, assumir-ho i superar-ho. En relació amb la pregunta que ha fet el company de Ferrer, només comentar-vos un comentari que he sentit aquesta tarda a la ràdio, a la que no sé d'un factorial, que deia que el fet que ara s'haguessin repartit aquests nomenaments era en previsió de les possibles avançament de les eleccions espanyoles que faran coincidir amb les municipals i per tenir en compte que no canviés la correlació de forces en aquestes possibles municipals. I per això mantenien ara i anaven de pressa. Tot molt democràtic. Sí. Bé, escolteu, deixaríem aquí. Moltes gràcies per la vostra assistència, moltes gràcies a l'Assemblea Nacional i al Grup Cultural. Volem dir dues coses. No, només senzillament moltes gràcies per haver vingut, gràcies a vosaltres per la feina, estarem al vostre costat com sempre, però us volíem recordar a tots que aquest dijous a les 7, aquí a la Cambra de Comerç, hi haurà el Pep Martí, el Ferran Casas i el Miquel Puig, i parlarem de que resoldrem aquesta pregunta. Catalunya, cap on vas? Per tant, us esperem. La resoldrem perquè hi ha un periodista i un altre periodista. Ho farem. Esperem si podeu guanyar.